la utilització inadequada dels antibiòtics pot condicionar molts problemes, fonamentalment doncs, l'aparició de resistències dels bacteris als antibiòtics. Aquest és el problema fonamental del mal ús dels antibiòtics. També hem vist que aquestes infeccions per bacteris multiresistents els estem veient no només a l'hospital, sinó també els estem veient a nivell comunitari. Això fa que els pacients amb infeccions per bacteris resistents moltes vegades han d'anar a l'hospital i fer tractaments per medicaments endovenosos que abans es podien tractar amb antibiòtics orals. És fer el diagnòstic, no?, de que tens una infecció, indicar l'antibiòtic per tractar aquesta infecció. La idea és intentar utilitzar el de menor espectre, o sigui, el que tracti la infecció causada per aquell microorganisme, no per molts microorganismes, no? I el que es fa és utilitzar les molècules que estem clàssiques, les de més ús, es modifica la manera d'administrar, per exemple, per poder assolir uns nivells que permetin tractar aquestes bactèries que hem dit que són més resistents. A veure, les causes són diverses, no?, de per què no són més actius. Pot ser pel propi pacient, vull dir que està immunodeprimit i que els antibiòtics no acaben de fer net, no?, en el seu organisme. Però sobretot, i allà on podem incidir, és en fer un bon ús dels antibiòtics, eh? Perquè si fem un mal ús d'aquest antibiòtic, donem el que es diu una pressió, realitzem una pressió antibiòtica quan no és necessari, quan les persones es prenen antibiòtic que no toca, s'automediquen, o no es prenen les dosis adequades, etcètera, etcètera, el que fas és seleccionant possibles microorganismes o bacteris resistents. De fet, és un fet natural a la naturalesa que els bacteris pues, canviïn, no?, i mutin, no?, i aleshores, clar, si tu tens un antibiòtic que està seleccionant tota una població sensible, només quedarà la que no és accessible per l'antibiòtic, la resistent, no? Llavors, aquestes es poden fer prevalents, no? Llavors, això és important a nivell individual, però també és important a nivell global, a nivell comunitari.